Paper i cartró són fàcilment reciclables. De fet, es reciclen des del segle X i en èpoques més modernes són dels materials que primer se recolliren de forma selectiva. A Balears, juntament amb Navarra, som líders en recollida de paper. Però perquè el paper i el cartró es reciclin, és important separar-los de forma correcta. Hem de tenir contenidors o papereres específiques on els dipositem nets i sense mesclar amb altres materials. Si estan tacats amb olis, greix, restes d'aliments o pintures olioses, no es poden reciclar i els hem de tirar al rebuig, igual que mocadors o papers de cuina. Tampoc hi podem dipositar paper plastificat, tèrmic o encerat. És recomanable llevar clips i grapes. Recordem també que el paper d'alumini i els tetrabrics es dipositen al contenidor groc per als envasos. Una vegada hem seleccionat correctament del paper i cartró, l'hem de dipositar al contenidor blau corresponent o treure al carrer el dia i hora indicat per a la recollida porta a porta. A les empreses que compten amb serveis propis de recollida és recomanable tenir una compactadora que estalviarà moltes despeses de transport. El paper i cartró que es recull a Mallorca es lliura majoritàriament a una empresa de recollida que ho envia a Saragossa per al seu reciclatge. Una part queda a una de les dues empreses de l'illa, Isma 2000 o Cartonajes Mallorca, que reciclen aquí aquests materials. Per cada tona de paper que es recicla, s'evita talar 15 arbres adults i s'estalvien 200.000 litres d'aigua, 5.000 quilowatts d'energia i l'emissió d'una tona i mitja de diòxid de carboni. Recordem que perquè es tanqui el cicle del reciclatge, hem de separar el paper i cartró de forma correcta i dipositar-lo en el seu lloc. Paper i cartró són fàcilment reciclables. De fet, es reciclen des del segle X i en èpoques més modernes són dels materials que primer se recolliren de forma selectiva. A Balears, juntament amb Navarra, som líders en recollida de paper. Però perquè el paper i el cartró es reciclin, és important separar-los de forma correcta. Hem de tenir contenidors o papereres específiques on els dipositem nets i sense mesclar amb altres materials. Si estan tacats amb olis, greix, restes d'aliments o pintures olioses, no es poden reciclar i els hem de tirar al rebuig, igual que mocadors o papers de cuina. Tampoc hi podem dipositar paper plastificat, tèrmic o encerat. És recomanable llevar clips i grapes. Recordem també que el paper d'alumini i els tetrabrics es dipositen al contenidor groc per als envasos. Una vegada hem seleccionat correctament del paper i cartró, l'hem de dipositar al contenidor blau corresponent o treure al carrer el dia i hora indicat per a la recollida porta a porta. A les empreses que compten amb serveis propis de recollida és recomanable tenir una compactadora que estalviarà moltes despeses de transport. El paper i cartró que es recull a Mallorca es lliura majoritàriament a una empresa de recollida que ho envia a Saragossa per al seu reciclatge. Una part queda a una de les dues empreses de l'illa, Isma 2000 o Cartonajes Mallorca, que reciclen aquí aquests materials. Per cada tona de paper que es recicla, s'evita talar 15 arbres adults i s'estalvien 200.000 litres d'aigua, 5.000 quilowatts d'energia i l'emissió d'una tona i mitja de diòxid de carboni. Recordem que perquè es tanqui el cicle del reciclatge, hem de separar el paper i cartró de forma correcta i dipositar-lo en el seu lloc.